L'Ajuntament de Ribes de Freser ha aprovat de manera unànima una moció de rebuig a la judicialització de la política catalana i de suport dels encausats pel 9-N. Tant l'equip de govern de Convergència i Unió com Esquerra, a l'oposició creuen que d'aquesta manera Ribes de Freser marca un precedent a l'àmbit municipal. El que es tracta és de fer una defensa ultrança del dret a decidir com a pal de paller de qualsevol societat democràtica. Esperen que la iniciativa s'estengui com un atac a d'oli per tot el territori creiem que som pioners en aquest àmbit i en tot cas el que fem és obrir la porta sempre des del màxim respecte a l'autonomia local i a les decisions que prenguin els altres ajuntaments, però que molts altres ajuntaments també es puguin sumar a iniciatives com aquesta perquè entre d'altres qüestions creiem que és entre tots que hem de poder defensar aquest element tan indispensable per tots plegats que és el dret a decidir dret a decidir el futur polític d'aquest país però també el dret a decidir molts altres elements de la nostra vida política, econòmica, social i per tant el dret a decidir no hauria de fer por sinó que que clarament hauria de ser un element troncal del desenvolupament democràtic de qualsevol societat moderna. I ja torno a dir, no és que s'assumi l'independentisme, sinó que s'assumi a defensar la democràcia, perquè avui estan judicalitzant aquests polítics, però de la mateixa manera tallaran la boca a d'altres que vagin en contra del poder establert. Per tant, em, em sento orgullosa que siguem els primers i tant de bo que això sigui una taca d'oli que s'escanvi per tot el país. El consistori Ribatà vol mostrar així la disconformitat amb la situació política actual, en la qual exmembres de la Generalitat de Catalunya com Artur Mas, Joana Ortega, Francesc Oms i Irene Rigau han estat o seran jutjats per haver organitzat un procés de participació ciutadana. En aquesta línia també s'ha acordat dur a terme un acte de suport a tots els encausats i està previst la presència de tots ells a Ribes a Freser. Equip de govern i oposició també han acordat per unanimitat la instal·lació del monument pel dret a decidir. Serà la plaça de davant del carrer Funderia, número 22, un espai que a partir d'ara passarà a dir-se plaça Catalunya. S'ha avançat que el monument està inspirat en el mapa del país, on estaran representats els 948 municipis que el conformen. Està clar que el que volem és fer-ho coincidir el mateix dia, però que encara no hem pogut anunciar la data. Estem treballant els nous regidors conjuntament per intentar trobar un dia per poder formular aquesta, aquesta jornada. Eh, I, òbviament, depenem també de les agendes de tercers. I, en aquest sentit, en el moment en què haguem pogut eh, lligar una mica diguem el calendari de tothom que volem que participi en aquest acte, intentarem promoure'l. Serà un acte que no pot enllà, anar gaire enllà de dues, tres, eh, quatre setmanes, em molestirà. Per últim, l'Ajuntament de Ribes de Freser també ha acordat adherir-se al Pacte Nacional pel Referèndum. El consistori entén que la situació actual només es pot resoldre a través d'un referèndum vinculant, una eina amb la qual els ciutadans puguin expressar obertament quin ha de ser el futur polític de Catalunya.